Vinc a parlar sobre paraules en català, quines sensacions, quins moods ens transmeten. Comencem per moixaines. Moixaines és una paraula molt gastada, que s'ha utilitzat molt, que al principi, malgrat m'agradava molt, ara em fa mandra, em sap greu algú que em diu anem a fer moixaines. Em transmet desconfiança, no m'hi fio. Simfonia. Sinfonia és una paraula que em transmet relaxació, que em transmet com un mood cultural, que m'agrada. M'agrada com sona, m'agrada. Després, entrebanc. Entrebanc és una paraula que em fa molt de pal. És a dir, costa de dir entrebanc. No, és un no. Enraonar. Enraonar és una paraula que m'agrada molt l'acció d'enraonar i m'agrada com sona. M'agrada, a part no s'utilitza gaire i s'hauria de fer. Després seguim per desgavell. Que es veu. M'agrada com sona aquesta tancada i a part em transmet el típica profe de primària que et diu quin desgavell. M'agrada, em transmet aquesta bona sintonia de quan ets petit. I finalment, dolça. Dolça per mi és un adjectiu molt bonic, que és molt maco que et diguin i que em transmet bon rotllo i em transmet simpatia.